d'una entitat que havia cessat la seva activitat des de fa un temps i que ara la recupera. Sí, estem parlant de la Petanca. En aquest cas s'ha organitzat el primer torneig Ciutat de Badalona de Petanca amb la participació de 32 tripletes. Això és un total, estem parlant de 96 persones competint. L'Associació de Clubs de Petanca de Badalona ja existia, com molt bé deies, però des del 2015 tenia poquíssima activitat i ara compta amb una nova junta que vol impulsar aquest esport tan present a la ciutat. A Badalona, Montse, hi ha ni més ni menys que 22 clubs de petanca i és el tercer esport amb més federats, atenció amb aquesta dada, de la ciutat, per darrere del bàsquet i del futbol. Un dels objectius de l'Associació de Clubs de Petanca és visibilitzar encara més aquest esport, explicar a la ciutadania que no és un esport per avis, com normalment hi ha aquest estigma, sinó que hi ha molts joves que el practiquen i tenen també com a objectiu crear una escola de petanca i aconseguir un espai cobert per desenvolupar aquesta escola aquí, a Badalona. Has jugat mai a petanca, Albert? No encara, però no em tanco portes. No, però és que el nostre repte serà apuntar-nos l'any vinent al torneig Ciutat de Badalona de l'any vinent.